Em dic Gemma Urgell i represento l'Institut Català de la Vinya i el Vi. Col·laboro amb ells en temes de comunicació i vinc aquí a Solsona, a la sede tecnològica, a presentar Debat de Vi. El nom sencer és Debat de Vi, el futur del vi a Catalunya. Es tracta d'un projecte que va començar ara farà un any i mig, en el qual volíem donar una mica la volta al sector, fer que sortissin noves veus, nous lideratges a dins, noves idees, per tal d'encaminar un sector molt tradicional, molt fet amb una mica potser de poc esperit col·laboratiu, que treballar més plegats per assolir uns nous reptes que ens havíem plantejat per assolir entre tots. I llavors, a partir d'aquí, aquest debat que s'ha anat fent al llarg, un debat presencial i també en part online, fent servir xarxes socials, ens ha servit per unir-nos potser encara més, buscar punts de col·laboració entre diferents empreses, viticultors, també col·laboradors externs a tot el sector del vi a Catalunya per poder encaminar endavant. Ara en aquests moments estem en la segona fase, la fase que diem compartir per tirar endavant, per evolucionar, en el qual petits grupets de persones del sector del vi que tenen en comú ganes de tirar endavant el sector del vi a Catalunya i que el vi català tingui molta més presència arreu, treballar de la mà per tal de transferir un coneixement que ells tenen a la resta de persones, una metodologia a utilitzar que són les comunitats de pràctica, per tal de conjuntament treballar per això, per fer que el vi català tingui molta més presència arreu i que la gent que hi treballa s'hi puguin dedicar anys i anys.